Doncs hola, bé, jo sóc el Marc i sóc un dels dos autors del Secret més ben guardat. Ara que comença la temporada de bolets i els boletaires i no tan boletaires ja es comencen a posar calents amb les primeres pluges, doncs ja va ser hora que comencem a visitar els boscos que tenim per aquí a Catalunya. Nosaltres ens dediquem als bolets professionalment, però i tot i que no sempre busquem bolets a Catalunya, marxem fora, als països de l'est i a França, als Alps, hem pensat que a Catalunya també es mereixia tenir un llibre com aquest, un llibre de rutes per qui vulgui realment trobar bolets i no tingui ni la paciència ni la sort o la desgràcia de fer la feina que fem nosaltres i saber-se tots els llocs d'aquesta manera que ens els sabem nosaltres. Per tant, hem fet això, hem fet una vintena de rutes perquè pugueu anar al bosc amb el llibre, tenim els secretets, tenim fotografies de les experiències que vam fer l'any passat quan vam gravar el llibre i bé, i es tracta d'agafar el llibre i començar a caminar. Ben bé, trobareu bolets, no a tot arreu omplireu el cistell, en alguns podreu fer 2 cistells, en alguns podem fareu mig, però bolets segur que en trobareu si el temps acompanya. Sobretot també us voldríem recordar que la massificació no ha de comportar necessàriament un mal al bosc i que per tant esperem també que amb el llibre, però vosaltres mateixos, acudiu al bosc amb el respecte que es mereix i la humilitat que la natura ens demana.